La creació artística contemporània abarca diferents disciplines i totes es poden trobar a la darrera edició de l'escena Poblenou. Un festival que té el compromís de fer arribar a tothom els espectacles més alternatius i que busca noves maneres de relacionar-se tant amb el públic com amb els espais. Aquest any són 15 les companyies que hi participen, amb un total de 23 espectacles repartits en 4 dies. 8 d'ells són estrena. És un festival una mica peculiar perquè una part de la programació és a creadors i a creadores que estan realitzant el procés, el projecte de treball durant l'any. I aleshores presenten la seva peça per primera vegada aquí, a Escena Poblenou, i nosaltres aquí és quan veiem l'estrena. D'entre les novetats d'enguany cal destacar la incorporació de 2 nous espais, Can Framis i el Parc del Centre del Poblenou. Un festival que en la seva 9a edició es consolida ja no només com a cita obligada pels veïns del barri, sinó per tota la ciutat, i que aquest any comptarà amb el conegut i polèmic Leo Bassi com a artista convidat.